L'exercici estacional comença sempre amb la meditació estàtica en la vèrtebra corresponent, 24 vèrtebres, 24 estacions de l'any. Ens concentrem en la segona vèrtebra cervical, seguint el procediment habitual. Ens posem en una postura asseguda, amb les cames creuades o bé en una cadira o a la vora del llit, buscant un punt de comoditat, i quan inspirem absorbim energia per tots els poros, l'acumulem a la segona vèrtebra cervical, imaginem que brilla com un sol, i després expulsem energia per tots els poros, fent irradiar aquesta llum a tot el cos. Repetim el procediment, absorbir energia, acumular-la a la vèrtebra, fer-la brillar, respirar per tots els poros, per tota la pell. Pots pausar el vídeo i repetir les vegades que vulguis amb múltiples de 6. La segona part és l'exercici en moviment. Aquesta vegada, a diferència dels altres, es farà en postura dreta, perquè hem d'activar els dos extrems de la columna. Igual que activem la segona cervical, hem d'activar també la zona lumbar i el sacre. Des de la postura de preparació, equilibri, agafar el genoll, braços en creu amb extensió, amb força obrint el pit i relax. Nota que hi ha una gran obertura del tòrax i un estirament de la columna. El peu de darrere es queda només de puntetes, toca només amb la punta del peu. Tot el pes a la cama davant, cos estirat, no topis els genolls, recte. Inspirar, pausa, expansió, relax, expirar. Inspirar, pausa, expirar. Obre bé el pit, empeny amb les mans cap als costats, dits cap al cel. I repetim entre unes 30 i 35 vegades. Com sempre, la xifra és orientativa, pots fer més o menys, depèn del teu estat físic. Aquest és l'últim. Tornem a la postura inicial. Relax. Descansem un moment. Tanquem la pràctica.